que de veritat és una alegria per nosaltres, per la Fundació, tenir-vos a vosaltres dos novament amb nosaltres, que haguéssiu posat, sobretot l'Alejandro, al seu circuit, al tour de presentació del nou llibre, doncs que nosaltres també estem inclosos com els més grans, doncs també esto mola mucho. Recordar que l'Alejandro se desempeña como profesor d'estudis hispànics a la ciutat de Nova York, a la City University. I bé, ell és narrador, ha escrit novel·les, assajos, i també fa traduccions molt importants. Gràcies, Tini. Gràcies per estar per aquí. Sí, de fet, vaig arribar fa uns dies i vaig anar primer al País Basc, a Sant Sebastián, a Bilbao, a presentar el llibre a Madrid, i avui m'estic molt content de poder presentar-lo aquí i dimarts el presento document a Barcelona també. I aquest és un llibre que jo tenia pensat fa molt de temps, perquè jo vaig fer un llibre als anys 90 que es deia Severo Sardú i Pedro Almodóvar de Barroco al Kitsch, que tenia que veure molt amb aquesta estètica des del cinema i la literatura. Aleshores m'havia quedat la idea de fer un altre llibre i tenia un any sabàtic a la universitat i vaig aprofitar per escriure'l, ja tenia la investigació feta i el vaig escriure. És un llibre que vaig organitzar segons àrees geogràfiques. Tinc un capítol que és el Kitsch transatlàntic, que té a veure amb tota la relació entre Llatinoamèrica i Espanya, el mexicà, que ja és un món per si mateix, el kitsch sud-americà i el kitsch espanyol. Són 4 àrees geogràfiques i a cada àrea geogràfica he escollit un escriptor, un artista i un director de cinema. Faig tota una reflexió sobre aquesta estètica, que clar, aquesta és una estètica que sempre ha estat, com deia la Trini, amb aquest exemple tan gràfic, associada a la idea del mal gust, però perquè ve de la idea del Kitchen, que és un mot alemany del segle XIX, però és una estètica que des de fa uns anys, dintre de la nostra contemporaneïtat, ha anat sent revalidat no com una idea del mal gust, sinó com una estètica que ens permet reciclar tota una mena de temes que són importants pels artistes, sobretot, i fer-los o traslladar-los a l'obra d'art. Per exemple, el Marcos López, aquest fotògraf del que parla la Tini, definitivament ell agafa, recicla tot l'imaginari, sobretot, que té a veure amb les deïtats africanes, les deïtats, òbviament, de la religió catòlica, també figures importants de la cultura argentina, com Eva Perón, i els porta a la seva obra d'art, òbviament, amb una distància irònica. Són artistes que també utilitzen aquesta estètica per denunciar situacions d'abús contra la muller, contra les minories sexuals, denunciar el racisme, denunciar la xenofòbia també. És a dir, que és una estètica que tampoc és innocent, sinó que també ens pot servir per denunciar problemes que hi ha a la nostra societat. Vaig a llegir la introducció al kitsch espanyol. Kitsch espanyol, el borde del ataque de nervi. Y de fet té un epígraf de Pedro Almodóvar que diu: en la parodia no crees en los sentimientos y aquí hay que creer, aunque te hagan gracia. Lo que pasa es que siempre es divertido ver a la gente hablar de un modo tan desvergonzado y con tan poco pudor. Esta observación del creador manchego a propósito de su película Entre tinieblas recoge las directrices del kitsch español, fluctuando entre lo que se pretende y lo que se es, pero se expone siempre con mucho desparpajo para borrar cualquier sombra de duda en cuanto a quién tiene la verdad, y se corresponde, por supuesto, con el productor consciente o inconsciente de dicha estética. Escritores, cineastas, artistas, actores, amas de casa, folclóricas, eclesiásticos, toreros, modelos, aristócratas, futbolistas, tonalilleras, políticos, diseñadores, empresarios, publicistas, cantores apelan al sentir nacional
exaltando o afrentando los valores patrios, con una picardía omnívora puesta a absorberlo todo y lanzarlo a la cara de quien se les atraviese por delante. Difundidos por prensa, revistas del corazón, programas televisivos y más recientemente el ciberespacio, los productores de la amplia nómina del kitsch español se alborozan, desmelenan, ensarzan, esponjan, atacan con el efectismo del efecto o desafecto que el narcisismo y la ojeriza agitan al momento de exhibir su objeto o exhibirse mediante un amasijo de emblemas y expresiones donde lo castizo se apropia de lo foráneo, canibalizándolo. Peinetas y mantillas, vestidos de lunares y sombreros cordobeses, ocupan desde las ventas de souvenirs y los tablaos flamencos espacios urbanos y lingüísticos, desplaçando localismos o permeándolos con su salero. I aquest capítol jo hi el vaig escollir al fotògraf Pablo Pérez Mínguez, que és un fotògraf de Madrid que òbviament va documentar molt bé tota l'Espanya de la transició, no? Tota l'Espanya del moment de la movida també, i vaig escollir a la novel·lista Anna Rossetti, que també a les seves novel·les ho ha treballat molt bé. Parla del kitsch com a estètica, i l'Àlex de la Iglesia, el cineasta també protégé d'Almodóvar en un principi, que també ha utilitzat aquesta estètica en moltes de les seves pel·lícules. Per mi el kitsch va començar a existir a partir d'Against Interpretation de la Sontag. Un capítol dedicat a... Sobretot al camp. Ella treballa sobretot la idea del camp. Camp, però parla molt del kitsch també. Més el camp, però encara fa temps que no l'he veient. M'agrada molt, un assagista boníssim. Però a mi, la primera vegada diria que jo era joveníssima, no els anys 60, però que em va entrar el kitsch a la meva vida, era molt contra la interpretació, que jo crec que encara aguanta. No, i tant, no, és un llibre molt important. Sí, ella tot just treballa sobretot la idea del camp. La diferència entre el camp i el kitsch és que el camp es refereix més a un sentit d'artificialització, però no d'elements de la cultura popular, sinó més aviat de l'alta cultura popular. La diferència que s'estableix. Però penso que el títol és de cap aquí, perquè és quan pot haver-hi reproducció. Sí, des de... Clar, no, The Age of Mechanical Reproduction, tot el món, clar, és que quan arriba la reproducció en cadenes que comença a parlar d'aquesta idea, no, del pitch, exactament, de la reproducció i la còpia, no? Sí, aquest llibre, de fet, la traducció ha sortit ara a Venezuela, Caracas, però ja havien fet una plaquet que va sortir a Nova York, a Pen Press, el 2007 o així, que es va publicar uns quants poemes a partir del llibre de la Marta, que em va interessar molt perquè també, clar, l'amor a Barcelona, no? I tota aquesta, diguem, nostàlgia, no? Dels llocs, dels indrets que ja no existeixen, els amics que ja tampoc hi són, no? Té també que veure amb aquesta nostàlgia, amb l'estètica del meu llibre del kitsch. La nostàlgia és un element molt important també dins d'aquesta estètica, no? I que pot ser una mena de vas comunicant entre un llibre i l'altre. Extensa e intensa producción poética, narrativa y crítica que a lo largo de más de 40 años de compromiso con la palabra, Pesa Rudona ha escrito con eficacia y acierto, porque esos nombres de nombres con que prustianamente ella se acerca a su imaginario poético, buscando consignar conversaciones, escenas, conciertos, encuentros con quienes siguen estando ahí, pues lo que importa no es tanto lo que las palabras per se expresan, sino lo que movilizan y desatan, emociones en epítome de las rondas, silencios en I Banish You, ausencias en autorretrato en terraza en verano, pasiones en aquel verano en el Guinardó,
como el Dublín de James Joyce, el Berlín de Christopher Isherwood, el Londres de Virginia Woolf, otras dos de sus grandes pasiones, el Nueva York de Hart Crane o el Buenos Aires borgiano, la Barcelona de Marta Pessarrodona se articula de modo que sus parajes sean siempre memoria para quienes, aún viviendo lejos de ella, pueden devolverse desde el texto y rehacerla, ya que este libro es también un homenaje a quienes han desaparecido, pero permanecen indeleblemente inscritos en la memoria del poema. El amor a Barcelona compendia entonces lugares y hogares, dándoles a ellos y a sus moradores un sitio en la historia, porque como nos recuerda Octavio Paz, el lenguaje que alimenta el poema no es, a fin de cuentas, sino historia. El que cierra y da título al libro es un claro ejemplo de esta afirmación, al sumariar en sus versos, el amor a Barcelona, episodios, territorios y afectos que constituyen la petite histoire de su hacedora, experiencias secretas transformadas en lenguaje incandescente que Marta Pessarrodona nos ofrece para permitirnos alumbrar mejor nuestra particular manera de estar en el tiempo. La història del llibre és que tot d'una... Jo generalment, amb els mínim, un llibre meu vaig començar a publicar, havia de ser l'any 68, però va sortir el 79. La poesia es nodreix molt del passat, però a vegades també preveu el futur. I no m'ha passat sols amb això, tinc un poema que és dels meus que m'agraden molt, que es diu I Sing a Little Prayer, la cançó que també tan maca, no? Que és una ruptura sentimental. I jo, un moment que la vaig escriure, pensava que la meva vida sentimental de persona doncs estava molt bé. Hi ha una cosa estranya a la poesia, no? I amb aquest va ser com una despedida, no?, de Barcelona, però com ja dic molt bé, que doncs m'agrada molt, però i les traduccions que traduïm poesia sempre és molt difícil, vull dir que tens molt mèrit, perquè m'agraden molt les versions que fem, no? Clar, ha tingut un problema que és irresoluble. Clar, jo jugava al títol, l'amor a Barcelona és l'amor a la ciutat de Barcelona i l'amor dins de Barcelona. I això en castellà és que els genis de les llengües ja es perd, perquè no hi ha la mateixa equivalència. El nom de les coses. Les converses han de ser brillants, les trucades de telèfon, un fax. Hi ha, però, una fatal incapacitat per donar el nom de les coses. Sentiments, seguint sense noms, un sopar, un concert, una trobada. Sé que ho saps, però tu, jo, tots, seguim amb la basarda de les paraules. Las conversaciones tienen que ser brillantes, las llamadas telefónicas, un fax. Pero existe una total incapacidad para darle nombre a las cosas. Sentimientos. Estamos sin nombres. Una cena, un concierto, una cita. Sé que lo sabes, pero tú, yo, todos seguimos con el temor a las palabras. Bueno, yo elegí un poema que me ha hecho mucha gracia porque es más que un poema, es un epítome que ya le explicaba un poco más la idea de este concepto. No es un poema a la Ronda de Barcelona. Digo, cada día por la mañana ahora cojo la Ronda de Barcelona. Pero cuando ella lo escribió, también tengo un recuerdo de la primera vez que yo pasé por la Ronda, en el año 90, posiblemente en esta época. Yo venía de fuera, venía justo de Frankfurt, en coche, entonces entramos por un sitio que luego yo supe que se llamaba La Ronda, que era una maravilla, grande, amplio. Yo me recordaba todo el atasco de Barcelona y bueno, esto es la solución número uno, ¿no? Por las nuevas rondas, las emociones se deslizan como veloces centauros. Ronda de mar. Un faro puede evocar la fragilidad de las emociones urbanas. Ronda de bar. Una casa se levanta diciendo que todo te lo darán. Sí, el corazón, el tuyo,
si no se cansa. També se'n repeteix, però ni tan a vegades. Rara química d'aquest, de tots els paisatges. Ara no puc recordar indrets de felicitat. Asfalt, duresa, una altra vegada. Historias se me repiten. A ti también se te repite, pero encuéntratelas. Química extraña de todos los paisajes. Ahora no puedo evocar lugares felices. Asfalto, inclemencia, nuevamente. Mentre hi hagi ciutats que no siguin aquesta, mentre hi hagi ciutats i capacitat de nostàlgia, plàtans de Londres, cariàtides de Berlín, de Buenos Aires,